aquest vídeo procedirem a explicar com generar factures en el nou format Facturae que serà obligatori a partir del 15 de gener del 2015 per totes les administracions públiques. Un cop instal·lada l'actualització a la versió 2015.3, per poder generar aquest tipus de factures el primer que hem de fer és configurar l'empresa. Accedim a eines, configuració de l'empresa i el primer que hem d'indicar són les dades registrals de la nostra empresa. Secció 45. Un cop fet això, cal revisar que la configuració de la facturació electrònica sigui correcta. Bàsicament, que el certificat sigui vàlid i que la carpeta on es desglossen les factures sigui la correcta. Ja ho tenim fet. El següent pas és configurar les formes de cobrament. Per això anirem a Mestres, Sistemes de cobrament, i forma de cobrament a forma de cobrament cal indicar l'equivalència de la nostra forma de cobrament en el codi que espera trobar el format Facturae. Rebut domiciliat seria el 2, transferència seria el 4 i xec la 11. Ja ho tenim fet. El següent pas és configurar correctament el client. Anem al mestre de clients, busquem aquest client d'exemple, l'Ajuntament de la Traguanta. Què cal fer aquí? Comprovar que hem marcat la casella que el client vol rebre les factures electròniques, posar l'adreça de correu electrònic fent servir, indicar el format que volem amb l'idioma, és a dir, facturar en català, en castellà o en anglès, normalment serà en castellà o en català si és Catalunya. D'acord? El següent pas és indicar les oficines, receptores i tramitadores de la factura. Si aquestes s'han d'indicar 3, si no s'indiquen la factura no rebrà un termini. Com s'indiquen? Doncs a les adreces de lliurament demanem 9 i posem Ajuntament i aquí a la primera començarem per l'oficina comptable. Marquem el codi i li hem de donar el codi de centre. Aquest codi de centre ens l'ha de subministrar el client. Ara bé, si per lo que sigui no el tenim, podem consultar la taula que incorpora el programa. Es pot buscar per alfabètic o per codi i en el cas dels ajuntaments petits és relativament senzill. Doncs els 3 codis, ja siguin el de l'oficina comptable, el de l'òrgan gestor o el de la unitat tramitadora, són el mateix. Si li estiguessin facturant a la Generalitat, això no seria igual. Aquests 3 codis serien diferents i hi ha que vigilar més. Agafem el codi i ja ens l'ha posat. Encara que siguin el mateix codi, s'han de fer les 3 altes. El de l'òrgan receptor. La tramitadora. Ja ho tenim fet. Es pot trobar el cas que no trobem l'entitat que busquem a dintre de la llista. Això és perfectament viable, com diu el programa, això està actualitzat el 13 de gener, i perquè se'n facin una idea, a 1 de gener hi havia unes 4.000-5.000 entitats donades d'alta i en aquests moments hi ha pràcticament 10.000. Per tant, està en contínua construcció. Encara va un pèl tard. Però tot i així, com hem dit, això ens ho té que subministrar el client i ens ho tenen d'indicar ben clar. Ja el tenim preparat. Tenim el client. Què ens queda? Preparar la factura. Ens va a facturació, factures i editarem una factura que tenim d'exemple. La factura és una factura normal i correnta, senzillament que per l'administració pública cal indicar una referència d'expedient, una referència de contracte, de conveni o el que sigui que ens ha de subministrar el client. En llocs petits possiblement no sigui obligatòria, però si l'Ajuntament és mínimament gros ens demanaran aquesta referència o no tramitaran la factura.
Molt bé, un cop tenim tot preparat, només ens queda generar la factura en el nou format. Amb el menú emergent demanem l'opció de generar factures electròniques en format Facturae i ens dona les següents alternatives. Podem fer un fitxer per cada factura o un fitxer per totes les factures que tinguem que enviar a un client. Tot i així, aquesta segona opció s'ha d'utilitzar amb molta cura, doncs moltes entitats no ho volen. Per tant, la més segura és aquesta d'aquí. Quin idioma volem utilitzar? Normalment l'indicat a la definició del client, o si no podem forçar castellà o català o el que interessi. I si la forma de pagament fos per transferència bancària, indicaríem quina de les nostres comptes és per on volem cobrar. L'extensió del fitxer, que depèn bàsicament del portal, i ara parlem dels portals, normalment la XSIC és la més segura. I fem la factura. Ja hem fet el fitxer. Podem veure com queda aquest fitxer examinant la carpeta, però com veieu és un fitxer molt tècnic i costa d'entendre. Com podem supervisar que això estigui bé? Podem utilitzar les eines que subministra l'Estat. Podem anar al portal Facturae. Un cop aquí dintre anem a format Facturae i hi ha una sèrie d'utilitats que serviran per validar la factura. Podem veure si la factura que generem és correcta utilitzant el servei de validació. Recerquem, agafem la factura que acabem de generar i li diem a l'Estat que ens la validi. I com podeu observar, la dona perfectament vàlida. Pot ser que sigui perfectament vàlida i no ens l'admetin perquè falta informar a l'entitat gestora o tingui algun problema de tramitació, però tècnicament és vàlida. L'altre és, i el contingut? Podem anar enrere i demanar la visualització de factures electròniques. Tornem a demanar el fitxer que acabem de generar, que ens el visualitzi, i aquí ens surt un resum. Aquesta és l'empresa emissora amb el seu CIF, la receptora, aquí tenim les factures que hi ha, només n'hi ha una. Si cliquem, s'obre i ens ensenya els conceptes amb els imports i aquí tenim els totals impositius, amb el tipus d'IVA, tota la pesca. Per tant, aparentment aquesta factura és perfectament vàlida. Com la fem arribar? A l'Estat ha muntat el que en diuen els punts d'entrada de factures. Hi ha un general que hauria de ser vàlid per tot l'Estat i després hi ha diversos autonòmics. El més fàcil és el FACE, que és el de l'administració central, que podem fer l'exemple d'enviar la factura. No cal donar-se d'alta, senzillament és enviar la factura i prou. Donem l'opció d'enviar la factura, donem un correu electrònic i busquem el fitxer. L'obrim, el dona per verd, si volguéssim posar un annex, li podríem posar un annex, posaríem els caràcters de control i validaríem el procés. I a partir d'aquí ja hi ha les validacions internes i si hi ha algun error ens el diria o si no el tramitaria correctament. Igual que hi ha aquest portal, hi ha altres. Quin portal utilitzar? Com que mana el client, el que digui el client. Si el client és català i va a través de la Generalitat, utilitzem el portal de la Generalitat de Catalunya. Que el client li va bé el FACE de la Federació Central, doncs aquest d'aquí. A part d'aquí hi ha altres opcions com consultar el directori d'entitats, que sempre estarà més actualitzat que el que hi ha dintre del GESPRO. Sabem veure totes les relacions, aquí surten totes les entitats que hi ha i en aquests moments n'hi ha unes 9.436. Però no estan les catalanes perquè ho fan complicat. Les catalanes no estan donades d'alta en aquests moments encara. Si les volguéssim veure hauríem d'anar al portal de la Generalitat de Catalunya i consultar la guia de l'emissió de factures, per exemple. I aquí hi ha un breu resum del portal de Facturae, les lleis i les ordres d'Hisenda que normalitzen aquest sistema d'enviament de factures. Esperem que us sigui d'utilitat.